el Partit Animalista ha pogut comprovar que cada diumenge es reuneixen al Parc dels Ocellets de l'Hospitalet de Llobregat grups de persones amb els seus animals per a la venda. Els animals exposats es troben en un estat lamentable, ja que no tenen les necessitats més bàsiques. Segons Toni Valle, portaveu del Partit Animalista Barcelona, els ocells romanen tancats en gàbies minúscules. Les tortugues d'aigua no tenen aigua i els conills estan tancats en gàbies brutes i exposats de manera prolongada al sol. El Partit Animalista presenta una denúncia en base a la Llei de Protecció d'Animals de Catalunya en la qual es prohibeix comerciar amb animals fora dels establiments de venda i cria autoritzats. La campanya Mercats Ètics de Libera ja va denunciar, a part d'aquest mercat situat a l'Hospitalet, diversos mercats de Catalunya en què es venen animals vius, aconseguint-ne tancar 10. Així mateix, el Partit Animalista denuncia el fet que aquesta venda il·legal es realitzi cada diumenge i les autoritats competents no hagin pres mesures al respecte. Des del PACMA sol·liciten la identificació dels venedors perquè li sigui aplicada la sanció corresponent i aquest mercat il·legal d'animals sigui clausurat.